Animal Planet, al extrem. Hola, molt bona tarda. Benvinguts a Animals TV, el programa més salvatge de la televisió. Avui, 26 de novembre, us portem les últimes notícies del món animal. Així que, comencem. Han trobat un cadell d'os mort a Manhattan. El passat 11 de novembre, a Manhattan, un cadell d'os negre tenia símbols de violència, feia 69 centímetres d'envergadura i pesava 20 quilos. El més probable és que la femella d'os negre hagi sigut atropellada per un cotxe. La femella era un exemple únic i la seva espècie està en perill d'extinció. Els membres del zoo descarten que la femella sigui seva. Això és tot, Sheila i Miriam. Fins al proper divendres. La Junta Protectora d'Animals, SPAM, facilitarà gossos gratuïts a Escal. Escal és una associació sense finalitat d'aprofitar-se. Entrena gossos per ajudar a persones amb problemes auditius. Tots els gossos d'Escal són de races encreuades. Els gossos venen de refugis d'animals abandonats. S'entreguen gratuïtament als socis d'Escal. SPAM i Escal han firmat un acord de col·laboració consta en què Escal seleccionarà gossos de diferents refugis que gestiona SPAM. Escal regeix a SPAM les facilitats que els proporcionen per les seves instal·lacions i la seva voluntat de col·laborar amb ells. La policia municipal en contra del maltracte animal. Bona nit, Sheila. Avui us portem una notícia molt interessant. Un 25% de les notícies que rep la Societat Protectora d'Animals i Plantes de Madrid són sobre la mendicitat amb animals. No hi ha cap lloc que prohibeixi aquesta pràctica. Per aquesta causa, l'ESPAP i la Policia Municipal de Madrid Ciutat han pogut prohibir la mendicitat amb animals a tot Madrid. Si es practica la mendicitat, és censurada amb la retirada de l'animal. ESPAP està pensant en incluir aquesta prohibició a tota la comunitat de Madrid. Des de la Policia Municipal es creu que els animals poden ser trobats i tractats malament per atraure l'atenció dels vianants. Bueno, fins aquí la meva notícia i moltes gràcies. Bona nit! I ara, oci cultura! Hem sortit al carrer per adrenar com treballen els adrenaris a Mollet del Vallès. Connectem amb Ariadna. Hola, Sheila i Míriam. Estem amb la Lorena, una clínica veterinària, i ara ens explicarà una mica sobre què tracta la seva feina. Què és el millor de la teva feina? Pues el millor de la meva feina jo crec que és que quan, bueno, quan tracti un pacient i millora i es posa bé, i tothom està content, els seus propietaris, jo per la meva part, no? I l'animal pues, es troba millor, pues, és molt satisfactori. I què se sent al salvar animals? Doncs felicitat, quan tot va bé, no? I quan veus que es troben millor i que, bueno, i que has resolt un problema, pues, et sents feliç i veus que l'animal pues, està content i bueno, és del que es tracta. Has tingut alguna experiència dolenta amb els animals? Sí, perquè a vegades, clar, ells venen i estan adolorits, els propietaris, segons si són urgències, doncs també estan una mica nerviosos,
I bueno, a vegades és una mica, són una mica difícils de tractar i quan tenen dolor pues, a vegades reaccionen malament, no és que siguin dolents, però els hi fa mal i els hi vas a tocar, no els hi fa mal. I a vegades pues, et mosseguen, t'aranyen i sí, un cop em va mossegar el pastor alemany i bueno, no va ser gaire agradable. Bueno, però és, bueno, coses que passen. I acolliu animals abandonats? Jo tinc a títol propi el meu, un gatet, que va venir quan era més, bastant més petit que això. I llavors, pues, sí, bueno, tenim la tendència, suposo, tots els veterinaris a anar recollint coses, des de petits, ja no és d'ara. I bueno, les meves companyes pues, també agafen molts gatets, i col·laborem amb una protectora, bueno, fem una mica el que podem, no? Tots. Bueno, fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies, Lorena. Quina més meravellosa entrevista. A continuació, connectem amb Mònica i pararem amb ella i el seu hobby, l'equitació. Connectem amb Sucaina. Hola, molt bon dia. Avui estem a Animals TV per entrevistar a Mònica. Comencem. Què sents al muntar sobre el Garbí? Pues quan monto el Garbí noto una sensació de llibertat i felicitat, que no ho sento en cap altra cosa. Quan fa que montes a cavall? Pues fa que monto a cavall ja 20 anys, des dels 8. Tinc ara 28, doncs amb 8 anys vaig començar a muntar. Un dia que vam anar a la colònia i em va agradar tant que vaig decidir que tenia que continuar. Has tingut sempre a Garbí? No, abans del Garbí vaig tenir un altre cavall de raça espanyola que es deia Alegre. I l'Alegre el vam comprar que tenia 14 anys i llavors quan l'Alegre ja va ser vellet doncs vam comprar el Garbí que era un bebè. No. Quin vincul tens amb Garbí? Per mi el Garbí és com un fill. Encara no sóc mare i no sé el que és, però jo el tracto com un fill. Em preocupo per ell quan està malalt com si em passés a mi. I gasto més diners amb ell que amb mi. I és com un fill. Creus que els animals tenen sentiments com els humans? Jo crec que sí. Jo crec que el cavall, quan tu arribes i sent la teva veu i et crida i es posa content, o quan el renyes que està trist, jo crec que sí que senten. Hi ha alguna relació entre el cavall i la feina que fa? Pues malauradament no. No hi ha cap relació. El cavall és per mi com un hobby que faig els caps de setmana. No, no té cap relació. Has participat alguna vegada en un concurs de cavalls? Sí, l'any passat vam començar a participar en una disciplina que és el trek i bueno, de la meva categoria vam quedar tercers de Catalunya. O sigui que per ser el primer any ho vam fer molt bé. És una disciplina molt maca que he descobert ara i la veritat, molt bé. I què en penses sobre el concurs? Pues la veritat és que ja et dic, és una disciplina supermaca perquè el cavall va molt lliure, és un consta de tres parts, una que és fer una orientació a la muntanya, després hi ha una prova d'aires, galop pas i després hi ha com una prova de terrenys variats i la veritat és que pel cavall és molt distret i molt xulo, pel genet també. Això és tot per avui, moltes gràcies Mònica per donar-nos el temps i espero que us hagi agradat. Adéu! Ai, que mona aquesta nena, eh? Com cavalga el cavall. For drivers who want to get the most out of their cars, it's Bridgestone or nothing. I ara connectem amb Aroa perquè es doni el temps d'aquesta setmana. Hola, bona nit, Sheila. Com és?
dia es mantindran unes temperatures de 19 i 16 graus. Aquesta Catalunya, que és tan freda, però només que els catalans. Te recordo que jo soc catalana. Segueixo. Després, a València, haurem les temperatures màximes i mínimes de 17 i 18 graus. A Cádiz, Sevilla, Córdoba i Màlaga, haurem les temperatures d'entre 17 i 22 la màxima. A Cáceres i Badajoz, haurem les temperatures màximes de 19 i mínimes de 19 i amb una mica de núvols. A la part de Vigo, ara les temperatures màximes de 18 i 16. A la part de dalt, ara unes temperatures màximes de 24 i unes temperatures mínimes de 18 i amb una mica de núvols. Per les Illes Canàries hi haurà una temperatura de 17 com a mínima i de 22 com a màxima, amb una mica de pluges i núvols. Les famoses illes! Com m'ho vaig passar quan era jove! Amb la caloreta, el sol, les gossetes... Dai, tu vas viatjar! He estat per tot el món. Em diuen fins Panxo el perro milionari. Mari, no m'interrompis. I les Illes Balears, hi ha una temperatura de 21 com a màxima i amb una mica de núvols. Quin fàstic d'hivern, Joan. Sé que sóc la mascota del programa, però haig de fer les meves necessitats, saps? Bé, i fins aquí Animals TV. Us esperem a posin divendres per viure més aventures amb nosaltres. Bona tarda i adeu! Bona tarda!